por favor, para al Marín. Para al Marín, por favor, para al... Uah, tenia el monyo tieset i ara se m'ha quedat tot una merda. Estic lluent, que sí? Pues usted no está para la tele, No estic para la tele, no. Ja per ahí, com l'assumpte? Se preguntareu què fem en el cotxe? Pues molarem als estudis de Apunt Mèdia. No, tinc una altra camisa ahí, perquè esta era la camisa per el sudor. Bueno, estareu preguntant-se què fem conduint. Estem anant als estudis de Apunt Mèdia. Avui, Carolina Ferrer, nada más y nada menos que Carolina Ferrer, em farà una entrevisteta i anem a veure com és el món de la tele per dins i a rebentar-ho. I anem a suar, sobretot a suar, perquè estic suat ja estic suat i este cotxe pareix com si fora el caldo primitivo del Pleistoceno, pues igual. I mireu, ahí estan cremant coses. La qüestió és anar ahí a riure-nos i a veure si veiem Eugeni Alemanya, que el pobre està ahí tancat en la tele perquè era tot el rato eixint. Anem a veure si el rescatem, perquè el pobre ahí no podrà eixir, potser dorm ahí tot. Desitgeu-me molta sort, valencians i valencianes. Not de la vostra valenciania des de mi. Eugeni pertenece a Sueca. És patrimoni de la suecanitat. Que salga en Telesueca. Me vaig a evaporar! I entre evaporació i evaporació, suor i suor de sobaco, allà anaren els nostres amics camí cap a Paterna, sense saber i sense esperar-se les aventures que es depararien aquell dia, que no serien poques i que sorprendrien a més d'un, clar que sí, i la música de Digimon, que és com més mola. Per si no heu conduït per València, hi ha que dir que estan molt crazy tots. Condueixen com si estigueren serrils, però serrils, Nos hemos equivocado. ¿Nos hemos equivocado? No. Ah, tío. ¿Qué izquierda? Izquierda, por el carril izquierdo. ¿Per l'altre? Sí. ¿En serio? Ai, more, on estem anant? On estem anant? ¿Esto qué es? Esto no es Apunt Mèdia. Has de ser així part, tio. Esto no es Apunt. Però així no crec que puguem anar, És així, Ja hem arribat. Així hem acabat. Jo crec que així no és, jo crec que així... Ai, que mos hem perdut! Vale, ara què fem? Ahora pues a Paterna y algo. ¿A Paterna? Però... La ciudad de las oportunidades. Mira, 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 ahí. Graba, graba. Apuc, estem propet. Estem propet, estem en Apuc. Ah, és ahí. Vale, pues ara va clar. Galàxia, sí, és ahí. Acabem d'arribar ja després d'una xicoteta aventura perquè mos per els camins entrevessats de Paterna, ja estem així, ja hem arribat a Galàxia Studios. Se pot dir el nom? No la perruquería, Com estem? Bien, com estem? ¿Estás preparat? Sí, sí. Estàs xupat. Tot bé, ja. No diguis unes paraules. Ja estem així a punt. No, així no hi ha res que mostrar. Ja hem arribat a les instal·lacions d'Apunt Mèdia, ens han ensenyat un poquet la faràndula que tenen per així muntar i la veritat és que ha vist molta gent estressat i molt poc de pelat. Però bueno, està molt bé, molt ben muntat, se nota que són professionals i ja està. I així ens estan cuidant, mira, dolce gusto. Què t'ha paregut? ¿Te dices fer de tot? ¿A mí qué? En el moño, en la cara. ¿Si no tienes moño? ¿Por qué no tienes moño? Así ya no tenía casi moño. ¿Sabes que tienen así espuma de colores? Te pueden fijar un color. ¿En serio? Claro. ¡Hostia! Estem així maquillats. Ya, sí, ya lo sé, sí, ya lo sé. Es una merda. Maquillame. I'm a bitch, I'm a lover, I'm a child, I'm a mother, I'm a sinner, I'm a saint. I do not
El meu fill vol ser youtuber i... Tots volen ser youtuber. Tots, I has fet alguna versió del Renau, el Renau? Pues no, mira, se volia. Pues no, Vaig a posar-te la idea. Sí, no. Quants afiliats tens, afiliats? Sí, afiliats, vols dir afiliats. 3.000. Vull dir, a veure, són poquets perquè n'hi ha molts de milions. Ja, però és que en valencià, sí, no? claro, seria més handicap. Tu no t'estresses, que mira els Rubius. Exacte. Tu poc a poc. Está muy concurrido, pero... En fi, després de conèixer-nos i d'estar ahí xerrant un poquet i contar-nos un poquet les cosetes, he de dir que Carolina era molt simpàtica, la veritat, i Nerea també. Eren les dues molt simpàtiques, em trataren mel de romer, i bé, així teniu un xicot de fragment de lo que va ser l'entrevisteta, que està molt fresqueta. René, Renau, com et dic? Com vulguis, Renau. Renau, no? Sí. Però Renau ve de què ve? De René. Ve de René. Però passa que estàvem uns amics i jo de festa i va sonar la cançó del Benau. I sonava més o menys com el Renau. Entonces, Benau, Renau, pues Renau. Molt bé, no? Tens molts seguidors en valencià, precisament per fer-ho en valencià. No? I quin és el moment en el que decidixes posar-te davant d'un ordinador i contar un poc la teua vida i fer estos videoclips, aquestes cançons i tal, però, sobretot, explicar el teu dia a dia, no? Sí, va ser en tercer de carrera, que tenia més de temps lliure. Què vas estudiar? Vaig estudiar Ciències Ambientals, ahir en Burjassota. I tenia més de temps lliure i m'agradava molt el món de YouTube i tot això. I vaig decidir, pues vale, vaig a tirar-li i vaig a veure què passa. Però vaig a fer-ho en valencià perquè és que en castellà... N'hi ha massa. N'hi ha massa i damunt a mi no m'agradaria, sonaria raro, pareixeria, jo què sé, algo raro. I en valencià, com estic més còmode i puc amollar més aminimades meues, pues... Com se t'ocorre fer este vídeo i si la idea és teva i la realització o t'ajuda algú? M'ajuda un amic meu que està així, ha vingut a gravar-me un making-of. Està sense parar de fer fotos i gravar vídeo, després ho penjareu, no? Es veurem en el teu YouTube. És moltíssim. I això, la idea em ve de repent, no tinc ningú... Per la nit, a punt de dormir, se m'acurreix i ho apunte perquè no se m'oblide. I això, i es recorda molt de carinyo, els vídeos. Renau, per què ho feres en València? Per què començares el canal en València? Suposo perquè eres de so que parles valencià, però tot té un per què, no? Sí, perquè era per això, perquè m'expressava millor en valencià, sabia que volia fer el canal d'humor. Entonces, sabia que podia expressar-me millor en valencià, podia dir més xorrades en valencià, fer més el mono en valencià, de tot. I així que, com estic més còmode així i puc ser més versàtil per aquesta manera, pues estic... En ta casa què et digueren quan vas començar amb tot això? En ma casa, pues, no ho recordo, tinc la ment un poc difusa, no sé per què, si se m'aborra de veritat, és que no vull recordar-ho, però ara s'ho agarra molt bé. Vull dir, antes passaven un poc del tema, dient, el xiquet està fent vídeos ahí. Com dus el tema de l'èxit, que jo he vist que ahí tens molts followers i molts fans que se fan fotos en tu i tot això com ho dus? Al principi era més timidet, em donava més vergonya, més reparo, però ara bé. La teoria la tens, però cuines? Saps fer una paella? No, ahir m'heu pillat, no cuine. Però tinc un amic que sí i fa uns mesos em va ajudar a fer una paella americana. Americana com és? Pues en elements americans, bacon, chorizo, tot això. Com podeu observar, jo estava en la meva salsa, jo no tenia vergonya ninguna. Al principi sí, tenia un poquit de vergonya, però després com que em vaig soldar un poquit més. I el que jo no m'esperava és que em faré una sorpresa. I la sorpresa va ser esta. Agarreu-se a la caïra perquè venen curves. Quin vocalista guitarra t'agrada? Un cantant que digues, és que m'agrada des de sempre, des de xicotet. Pues no ho sé. Comença per F i acaba per A. I comença per P i acaba per A el cognom. En un d'estos vídeos dius, que jo m'ho he estudiat ahir, que començares tocant la guitarra per qui? Per qui començares tocant la guitarra? Per Fran Perea. És que ja no ho segueix, entonces m'ha copiat ahí fora de xoc. És que és la generació de Los Serrano, Fran Perea, que després, a part d'un grandíssim actor, també és músic, i ens ha volgut saludar. Esta salutació és per tu. ¿Qué dius? Hola Renao, ¿qué tal, tío? Ya me han dicho que aprendiste a tocar la guitarra por mi culpa. Pues nada, espero que hayas perfeccionado la técnica y nada, yo estoy aquí en el estudio preparando mi nuevo disco Viaja la Palabra, que sale ya mismito. Y nada, a ver si sigues practicando y tal, hacemos alguna cosita juntos algún día. Chao.
Veus quina il·lu? T'ha agradat? Estic embollat, moltes gràcies, I què, moltes gràcies, només les paraules, Plora un poquet, si vols, de l'emoció. Com a Sònia va de plorar. Ara queda mal que t'he dit que no el seguisca. Ara queda mal. El puto Fran Perea, tio, el puto Fran Perea. Me va haver una salutació ahir, va ser espectacular, tio. Em vaig quedar sense paraules, de veritat vos ho dic, Vaig quedar un poquillo mal, perquè com vaig dir que ara ja no el seguia, pues vaig quedar un poquillo mal, però no passa res, va quedar tot en naturalitat, que era lo important. I m'he quedat sense paraules, sincerament, perquè jo sí que era fan quan era xicotiu, veia Los Serrano, i sense fa no res també continuava veient-los, que no t'enganyi aquesta aparença de tipo duro que tinc. La veritat és que no m'ho esperava per res del món que em feien aquesta sorpresa, vaig així superpagat, tant com el tracte, com la sorpresa, va ser tot super guai, de veritat us ho dic. Podeu veure l'entrevista completa en l'enllaç que vos deixaré a la descripció del vídeo, i la veritat és que a punt, espectacular. Ens veiem al pròxim vídeo per la Illes, doneu-li a like per a fer-me saber que vos ha agradat el vídeo i fer més contingut aixina, i ja està, ens veiem al pròxim vídeo per la Illes, no m'enrotlli més. I ja sabeu, ale! Per cert, que se m'oblidava, n'hi ha gent per ahí que vol desintonitzar la punt i està fent-li un poc de boicot. Es veu que van caure de xicotets i volen desintonitzar la punt. Tinc un missatge per a d'ells. Escolteu-lo bé, el tinc així. Y el anillo va cuando, aneu a fer la valla, ja està bé. 1 más 1 son 7.